fer un debat assossegat perquè crec que aquesta qüestió és profundament delicada, però el nostre grup municipal, el nostre partit, és absolutament contrari a la presó permanent revisable. Ho és per les circumstàncies en què el grup municipal popular vol introduir en l'agenda pública el debat per al seu manteniment en el Codi Penal i també per el fons. Jo començaré, si de cas, per les primeres. Els abjectes assassinats, l'últim i més mediàtic en l'esfera pública fa molt poc, amb violència i sang freda, despietat i crueltat, han de ser tractats com el que són, asquerosos fets violents que mereixen la major de les condemnes i una sentència judicial que, ponderant els fets, calibra els delictes, depure les responsabilitats i esclarisca les penes. L'ordenament jurídic està per a fer prevaldre les lleis i garantir que les sentències judicials que condemnen assassinats i assassins siguin proporcionades al delicte comès. Però legislar al calor d'una marea popular plena d'ira, sacsejar el debat públic amb els sentiments, quan no amb el patiment de les famílies que han patit les urpes de la violència, l'assassinat a sang freda i la vulneració de la innocència dels seus membres, o pitjor, que pretenen legislar en calent a col de titular, cabreig social i populisme de nova trinca. Una forma de populisme que amaga una onada expansiva dels poders sancionadors de l'Estat, contràriament al que podrien pensar els liberals, i que respon a un intent de control social per part del govern. El debat sobre la seva derogació, tal com proposem els socialistes al Congrés dels Diputats, mereix anar al fons de la qüestió i recordar-ne els antecedents. Tenim, senyors membres del grup popular, un dels codis penals més durs de les democràcies modernes. I el tenim així, i el tenim configurat d'aquesta manera, perquè al llarg de moltes dècades hem patit la sacsada del terrible terrorisme, de diverses formes de violència i de delictes gravíssims que han anat modulant el nostre codi penal fins a convertir-lo en gens indulgent amb els delinqüents. Preveu penes màximes de presó de 30 anys, 40 en concurs amb altres delictes, i el compliment d'aquestes penes és íntegre, sense beneficis penitenciaris, ni permisos d'eixida, ni classificació en tercer grau, ni tampoc llibertat condicional. I malauradament, o paradoxalment, millor dit, som una societat segura. No deixa de baixar la taxa de criminalitat. Les nostres normes vigents poden fer que el tancament d'un delinqüent a la presó arribi fins als 14.600 dies, i per això mateix és discutible que a les duríssimes penes màximes puga afegir-se una presó permanent revisable amb un efecte intimidatori davant l'expectativa de 40 anys de presó manifestament discutible. Vivim, malauradament, en l'època de les etiquetes, els pal·liatius, els cosmètics i els eufemismes. Presó permanent revisable és una manera laxa de dir cadena perpètua. Una cadena perpètua que vulnera, creiem nosaltres, l'article 25.2 de la Constitució, que parla de reeducació i de reinserció, i que és també inhumana, prohibida per l'article 15 de la nostra Carta Magna, imprecisa, vulnera per això l'article 9.3 i contrària a la dignitat de la persona. Vegin, si no, l'article 10. No aleguen als arguments de les lleis el que solament són impulsos de l'emoció. No confronten a la raó el que solament cap en els debats més encesos i més viscerals, en estos temps de contrapunts, extrems i apassionaments incomprensibles. No hi ha presó permanent revisable bona o dolenta, solament hi ha cadena perpètua, i això suposa la negació de la dignitat de la persona humana. Fins i tot allí on han plantejat penes semblants, com a Alemanya, l'exemple que vostès sempre fiquen, existeix la possibilitat de revisió periòdica de la pena als 15 anys, tenint en compte que allí les penes màximes són de 20 anys i no de 40 com ho són així. Però anem també amb la qüestió de fons, no ens quedem amb els impulsos o amb els titulars breus. El que el nostre estat democràtic exigeix del dret penal és que la sanció no pretenga la igualació entre el mal causat amb el delicte i el mal causat amb la pena. Ja fa anys que així no tallem la mà al que roba, sinó la tutela dels béns i els drets dels individus i de la societat. Llegia el dia 11 de gener una interessantíssima tribuna en el diari El País, que els recomane molt ferventment, signada per l'exdirector del Reina Sofia, Tomàs Llorenç, on s'advertia que la presó permanent revisable era un pas enrere des de la tradició liberal de la nostra democràcia, vostès que tan liberals es confessen, cap al despotisme de l'antic règim, on l'Estat torna a tindre la potestat d'arrabassar a l'individu la vida i la totalitat de la seva llibertat. És incompatible, dia Llorenç, amb la tradició filosòfica liberal del nou règim, les democràcies i el pensament modern. Eren els presos de la Bastilla els que estaven tancats indefinidament. Però en l'estat modern en què es toca dibuixar, els socialistes no acceptem de cap manera la presó permanent revisable, ni els debats que naixen de l'expulsió o que pugen de manera oportunista a les onades de passions i de cabretxos. La nostra visió és la del compliment íntegre de les penes que ja tenim per als delinqüents i assassins, per als qui en definitiva viuen al marge de les lleis. Dins
La nostra convivència ja regula molt bé el que fem i el que ens pertoca fer quan no acomplim amb la norma. I és ahir on volem seguir. I és ahir i d'ahir on no eixirem cada vegada que ens vulguin arrastrar a col de titular i d'oportunisme. Moltes gràcies.